És que no només s'apropa la gent amb dificultats sensorials, sinó que és tot el públic i majoritàriament els nanos, no? Que sempre són més directes a l'hora d'abalançar-se sobre els objectes que estan al seu proper, i llavors ells manipulen i poden veure doncs, aquests volums, aquestes textures i tocar peces que els acosta a el que és la cultura dels ibers. Poden tocar els murs, veure els materials, sinó bàsicament després de les reproduccions poden fer-se tocar els materials amb el que està reconstruïda per dintre la casa i sobretot els elements que reconstrueixen la vida quotidiana de les famílies de la Laietània de fa 2000 anys.